Bé, això ja comença a anar cap avall, Ja comença a acabar-se, ja. Continuem amb el carrer Rovira i la pel·lícula Indiana Jones i el Pitu, i el gran Pitu. Perduda, que si el temple maleït, que si el calze sagrat, una cosa que et demano no me la pots trobar? Què vols que et porti? El gran Pitu. El gran Pitu? El gran Pitu és una figura en forma de cap. És de color verd i té poders afrodisíacs. Es troba a prop d'un salt d'aigua. Moltes expedicions hi han anat, però mai ningú no ha tornat. És l'ídol sagrat dels terribles Capapitu. Ho diu els Capapitus.
sí, no som-hi. Carrer Rovira, Indiana Jones i el Gran Pitu. Recull un dels seus protagonistes. Enhorabona. Què, ho podràs intentar, això, que, escolta, tela, el que t'ha passat per ahí. Em sembla que és més difícil pujar aquí dalt. És més aventurós pujar aquí dalt que no pas fer la pel·lícula. Bé, de part del carrer Rovira, molt bona feina.